Gràcies, senyor president. Molt honorable president de la Generalitat. Fa ben poc vam conèixer els resultats del baròmetre del Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat. D'entre les moltes dades que ens va proporcionar, vull destacar-ne una. Vostè és el president que ha obtingut la pitjor valoració en el segon baròmetre del mandat. Carles Puigdemont, 5,1, José Montilla, 5,4, Artur Mas, 5,8 i vostè, 4,3. Ha reflexionat sobre aquestes dades? Quines creu que poden ser les causes d'aquesta baixa valoració? El diputat, per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Miri, hi reflexiono cada dia, perquè com a president de tots els catalans intento servir el millor que puc a tots els catalans. I per tant, evidentment, aquesta xifra a mi no m'agrada. Però seguim governant, seguim aquí. I sap què li dic? Aquest govern tan mal puntuat, aquest govern tan dèbil, ha vist passejar 2 presidents del govern espanyol pel seu davant. Té la paraula de nou el diputat. Sí, probablement la seva resposta demostra el per què no millorarà gaire la valoració futura. Però voldria dir-li que nosaltres sí que tenim una explicació. Vostès només es miren mig país i han abandonat l'acció de govern. Li poso algun exemple. El Parlament aprova un mandat per rebaixar el preu de les matrícules universitàries i per equiparar el preu dels màsters amb els graus. I vostès no ho fan. El Parlament aprova que la Generalitat es comprometi novament amb el finançament de les escoles bressol municipals. I vostès no ho fan. El Parlament aprova que es millorin les condicions de treball i els equipaments de policies i bombers. I vostès no ho fan. Vostès es van comprometre a actualitzar el decret de menjadors escolars i no ho han fet. Havien de desplegar la llei d'infància i no ho han fet. Havien d'aprovar un decret llei d'accessibilitat per reduir les llistes d'espera i no ho han fet. Es havien compromès a aprovar el reglament del turisme, entre altres coses, per regular els allotjaments turístics i no ho han fet. Es van comprometre a portar al Parlament un projecte de llei de la ciència i no ho han fet. Vostè mateix havia de portar els noms dels membres del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts i no ho ha fet. Per no fer, ni tan sols han aprovat el projecte de pressupostos pel 2019, que sembla que això sí, el tenen, l'han penjat a la web i l'han comentat a govern. Nosaltres li hem demanat que el porti al Parlament, però vostès ens diuen que no tenim majoria per fer-ho. Miri, president, si vol de veritat governar pel conjunt dels catalans, millorar la valoració que les enquestes de la pròpia Generalitat li atorguen, li suggerim que governin, li suggerim que portin al Parlament el projecte de pressupostos i si no gosen fer-ho, li suggerim que presenti una qüestió de confiança o convoqui eleccions. Catalunya no es pot permetre més anys sense govern, més anys sense rumb, més anys de fracàs.